Buen día, amigues y amigues de Compromís, crónica de urgencia desde el Parlamento Europeo, desde Bruselas, en un día muy gris políticamente, tot i que el sol ha eixit avui a Bruselas, cosa que no es más habitual. Ha quedado una cosa muy clara en el referéndum que se va a celebrar ahir al Reino Unido para la permanencia o no en la Unión Europea. La cosa es evidente, los escoceses volen quedarse y los irlandeses del norte también. Anem a veure com es juga amb aquesta situació quan la resta del Regne Unit ha decidit anar-se'n. Una situació molt complexa, una situació que dinamita el projecte polític de la Unió Europea, però que a la vegada pot dinamitar també la unitat del Regne Unit. Òbviament, els escocesos van a demanar un altre referèndum d'independència i és molt probable que això siga una bomba estructural per al que ara constitueix el Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord. El projecte polític europeu queda tocadíssim, no tant en la part econòmica, és molt probable que els grans poders i les grans companyies se preparen i s'aclimaten a la nova situació, però és obvi que el projecte polític, el projecte social d'aquesta Europa que tant havia costat posar en marxa, que encara quedava molt per fer, queda molt tocat. Ja sabeu que el Regne Unit va ser un dels fundadors del projecte de la Unió Europea i que ara l'abandona és un... crea un precedent terrible. Sabem que Polònia, Hongria estan demanant coses semblants, sabem que el populisme d'extrema dreta està pujant molt a França, què va passar després, això tindrà un efecte dominó. La situació és molt, molt preocupant i nosaltres també estem realment molt preocupats, sobretot per el futur, insistim, d'aquesta Europa social que encara està per construir i que consideràvem fonamental. Això és el que es conta avui en el Parlament Europeu, moltíssims mitjans de comunicació, moltíssims eurodiputats que s'han quedat, cosa que no és normal, un divendres pel matí, i que estan així parlant amb els diferents mitjans, a mi també m'han entrevistat alguns. Doncs bé, això és el que tenim, però ara ja digerirem tot el que està passant, centrem-nos en la cita del diumenge, fem la nostra feina a la valenciana, recordeu els consells de Joan Baldoví, que jo repeteix, primer a votar i després a la platja o a passejar, que l'ordre pot ser fonamental. Cada vot comptarà perquè necessitem urgentment aquest canvi i hem d'evitar que aquesta dreta que ha destruït els projectes socials en el nostre país torni a tindre el poder. No podem suportar ni tolerar ni un minut més de govern del Partit Popular. Endavant, ho farem a la valenciana amb tots vosaltres i el diumenge les coses van a canviar.